Bon dia, fangueres! Soc l'Ariadna, de l'Enfang. Per que no em conegueu, fa molts anys que dono classes i una de les coses que he observat és que us costa diferenciar el fang cru del fang cuit. Avui us explicaré 2 truquets per solucionar-ho. 1. El color. Jo us ensenyo amb el fang de color blanc, que és molt més visual. El fang blanc, quan està sec abans de coure, té aquest color grisós i una textura una mica aspra. Un cop cuit, té aquest color molt més blanc. 2. El so. Com que no a tots els fangs es diferencia així de fàcil a simple vista, podem fer una prova sonora. El fang cru fa aquest soroll. Molt apagat, esmorteït, no és gaire sonor. En canvi, el fang cuit fa aquest altre so. Un so molt més sonor i que ens recorda el vidre. Què us han semblat aquests trucs? Els sabíeu? Us agraden? Doncs si esteu atents en farem més.